Bona tarda a tothom i benvinguts a aquest cicle de Converses La Pedrera. Abans de res, agrair-vos que estigueu aquí. Sabem que hi ha una agenda molt suculenta aquesta setmana, aquests dies, així que us agraïm moltíssim que hagueu triat aquesta sessió on hem convidat a l'Eugeni Morozov. Bona tarda, gràcies per venir. Bé, abans de començar a fer-li les preguntes directament, ens agradaria compartir amb vosaltres algunes notes biogràfiques de l'Eugeni perquè creiem que us ajudaran a entendre una miqueta més el seu pensament. Hi ha coses que traspuen quan se'l llegeix i m'agradaria rescatar-ne algunes. En primer lloc, ell neix el 1984 al bell mig de Minsk, una ciutat que es diu Soligorsk, que és una mena de colònia creada al voltant de l'activitat minera, al voltant d'una mina, i que va traure molta mà d'obra russa i ucraïna, i els seus pares eren una miqueta d'aquest origen. I ell neix i creix en un entorn on el tema dels mitjans de comunicació està molt mediat. És a dir, neix el que és Bielorússia, però hi ha moltíssima influència russa, els mitjans de comunicació són russos, la televisió és russa. Vaig llegir en una entrevista que li feien que això va passar fins que Lukashenko puja al poder i ell tenia 10 anys. Per tant, a l'adolescència és quan Bielorússia comença a controlar els seus mitjans de comunicació i deixa d'estar tan lligat al que era Moscou en aquell moment. Després, ell surt d'allà i va estudiar a Bulgària, en escoles que tenen finançament d'Estats Units. Té tot un trajecte intel·lectual fantàstic, estudia, entre altres coses, administració d'empreses i economia, però de tots els autors que probablement han llegit, que segur que són moltíssims, m'agradaria citar els que ell recorda de la seva estada al European College of Liberal, que eren Freud, Marx i Foucault. Destaco aquests tres perquè són, diguéssim, tres pilars, diria que fonamentals, dels llibres que ell després produirà i escriurà. Donat que estem aquí per parlar de les bondats i les perversions del Big Data, de les dades de Big Data, també m'agradaria rescatar en quin moment comença el seu interès per les tecnologies, i sobretot per aquest ús de les tecnologies com a instrument polític. I la veritat és que la primera tribuna que ell escriu sobre tecnologia i política és el 2003, una tribuna que es deia Cosmopolit, amb K. Després, gràcies a això, salta a treballar en una ONG que està orientada a la formació de periodistes, a una revista que s'anomenava Transitions Online, que també té finançament internacional. Després és becari de la Fundació Open Society i es muda a Nova York. I allà el projecte que ell desenvolupa durant aquesta beca és el primer llibre, que és The Net Delusion, The Dark Side of Internet Freedom, que és la primera vegada que ell parla de com de decepcionant és un sistema que havia de ser llibertat absoluta com és internet i resulta que té una cara molt fosca, que ell ja vaticinava o ja explicava el 2011, però ara que estem al 2018 i especialment en els 3-4 últims anys estem veient que va ser un dels primers en parlar d'això, però que ara no deixem de parlar-ne i per això també l'hem convidat. Va escriure també més tard, un parell d'anys més tard, el llibre de Per guardar-ho tot, clica aquí, on parlava d'un concepte molt divertit, que ara li preguntarem, sobre el solucionisme tecnològic, i esperem que ens expliqui alguna cosa més sobre això. I actualment el podeu llegir a Twitter, malgrat parli d'això, té un Twitter, el fa servir, és molt actiu, i on normalment retuiteja continguts vinculats a això, però sobretot els seus articles de The Guardian, de The Economist i totes les traduccions, per exemple, entre elles a El País o Corriere della Sera o el Frankfurter Allgemeine de Zeitung. I per part meva diria que ja està, perquè heu vingut a sentir-lo a ell i no pas a mi. Espero que aquestes pinzellades ens ajudin a situar-lo una miqueta més. I sense més preàmbuls, ara ja sí que, Eugeni, m'agradaria començar la conversa amb tu. I, com dèiem, ens agradaria que ens expliquessis una mica més què hi ha darrere d'aquest concepte del tecnosolucionisme, perquè és una mena de mite que inunda les nostres vides i una mica inclús la nostra relació amb la tecnologia i amb les dades. I què ens diries, què ens descobriries d'aquesta màgia que hi ha al voltant de la tecnologia? Moltes gràcies per aquesta presentació i gràcies per haver vingut. Parlar del solucionisme, a veure, va ser un concepte que
quan el vaig presentar i el vaig aportar al discurs públic ara fa uns 5 anys, doncs va ser una bona manera de captar una mena de fetitx, una mena de fascinació que molts polítics, però també emprenedors, de fet, sobretot emprenedors, tenien amb aquesta idea d'intentar emmarcar tots els temes polítics i tots els debats polítics, des del canvi climàtic fins a la desocupació, fins a qualsevol problema que se'ns acudeixi, amb una cosa que havia de resoldre-la no només a través de la tecnologia, sinó en la tecnologia en mans d'aquestes poques grans empreses nord-americanes. És a dir, que tots els problemes ideològics, els debats que fa temps que tenim sobre sanitat, transport, educació, que de cop i volta eren temes que calia abordar-los a través de nous actors, i aquests nous actors eren hackers, gent experta en tecnologia, emprenedors, i sovint eren representants de grans empreses, perquè fins i tot una empresa com Facebook, que és una empresa de milers de milions, amb molts ingressos, tot i que paga molt pocs impostos, com a mínim a Europa, doncs a Facebook encara li agrada portar aquesta careta d'empresa petitona, que són un grapat de hackers que fan del món un lloc millor. I aquesta idea que podem fer del món un lloc millor independentment del preu que en paguem per això després i independentment de les conseqüències polítiques i socials d'aquesta cerca. Jo crec que en si mateix això s'ha convertit en un dels temes més dominants en la ideologia contemporània. És a dir, hi ha polítics a Nord-Amèrica, a Europa, una persona com Barack Obama, que fins a cert punt, és veritat que òbviament era un president molt millor del que és en Donald Trump, però ell també invocava una mica aquesta mentalitat del solucionisme tecnològic. Estava fascinat no només per la tecnologia, sinó per la tecnologia tal com es veu, es fa i es dissenya a Silicon Valley. I jo crec que va ser d'allò més simbòlic que l'últim gran acte públic que va fer l'Obama abans de deixar de ser president va ser precisament ser editor convidat de Wired, de la revista. No sé si això es coneix aquí a Espanya, la revista Wired, però és principalment la revista principal d'aquest moviment ideològic que fa uns anys que està amb nosaltres. I la idea que algú, com el president dels Estats Units, pot acabar sent editor convidat d'una revista sobre tecnologia, doncs va ser una mostra, una prova significativa que aquesta ideologia està molt estesa. Jo crec que aquí el que podem tractar una mica més és la part negativa de tot això, no? Que és el que és tan perniciós de tot això. I aquí és on hem d'anar amb cautela, perquè sovint veiem aquests esforços per presentar els problemes com a problemes socials i polítics, com que es poden resoldre aquests problemes a través de la tecnologia. És a dir, que hi ha una capacitat de resoldre això a través de hackers, no? I això el que fa és amagar molts processos latents i amagats, de despolitització, per exemple. Els problemes que tenen diverses maneres d'interpretar-se, no? Diverses definicions. Podem agafar qualsevol tema. Un tema com el canvi climàtic, fins i tot. Temes com, no ho sé, la violència domèstica, el que vulgueu. I tots ho condenem, tots podem condemnar el canvi climàtic, la violència de gènere, però hi ha diverses perspectives sobre d'on provenen aquests problemes. Podem culpar a les grans indústries, als polítics corruptes, o pots culpar els lobbies, pots culpar alguna altra cosa. I en aquest procés, en el debat de les causes d'aquests problemes, doncs al final acabes arribant a una solució democràtica, ambiciosa, estratègica i que perduri. I com a procés paral·lel, hi ha una manera en què ens centrem en la mitigació dels efectes, que és l'aportació principal de la tecnologia. És a dir, els experts en tecnologia se'ls dona molt bé amagar o minimitzar l'impacte negatiu dels processos socials i polítics sobre els quals nosaltres, com a ciutadans, ja no en tenim control. És a dir,
potser hi ha nous estàndards d'emissió dels cotxes i esperes controlar el canvi climàtic a través d'això, en comptes d'abordar les causes de veritat del problema. I jo crec que la universalització d'aquesta ideologia, la idea que la proliferació de dades, de sensors, d'algoritmes i d'altres dispositius i artefactes digitals en tota la societat, incloent programes com això de les Smart Cities aquí a Barcelona, la idea que la universalització de tota aquesta tecnologia a nivell planetari ens permetria abordar aquests efectes encara millor i resoldre tots els problemes, com a mínim en el dany que ens fan, no? En la part de la producció, no la part de l'input, jo crec que això és ideologia. És una ideologia que és bastant prevalent, que està a tot arreu. Òbviament, en Donald Trump no és en Barack Obama i als Estats Units està passant per un període molt diferent del d'Europa. Segurament encara és molt menys susceptible a moltes d'aquestes idees que al cap i a la fi provenen de Silicon Valley. Però és aquesta ideologia que la tecnologia segueix sent la manera en què podem crear ocupació, fins i tot aquí a Espanya, no? Hi va haver una conferència a Madrid amb el primer ministre celebrant les startups, ara fa un parell de setmanes. És a dir, que aquí també podem veure petites manifestacions d'aquesta ideologia, que encara persisteix la idea que la tecnologia, les startups digitals, animar els hackers, animar a la gent a que resolgui coses, doncs és el camí a seguir. I després ja pensarem una mica quin és l'impacte més ampli que té això en la societat. Som reacis a pensar en les conseqüències més negatives. D'alguna manera estem dient que aquest tecnosolucionisme el que ens fa és reduir les oportunitats reals de solucionar els problemes, perquè d'alguna forma només estarem mesurant els problemes d'una forma determinada i només segurament intentarem resoldre aquelles qüestions que la tecnologia ens permeti mesurar, dit d'alguna manera. Sí, potser en el procés de resoldre alguns d'aquests problemes a través de la tecnologia o a través de les apps o trobar una manera intel·ligent d'incentivar la gent perquè canviï el seu comportament, que és el que persegueixen ara mateix les apps digitals, no? La majoria. Potser això sí que acabarà resolent el problema de manera temporal. Però jo també penso en política, no només en tecnologia. I per mi també és important buscar qui porta la càrrega d'aquests costos, no? Dels costos de resoldre-ho. Hi ha moltes maneres de resoldre el problema del sensellarisme. Què fas? Doncs mira, et desfas del sense sostre. Des de la perspectiva de la persona sense sostre, aquesta no és una bona solució per al sensellarisme, òbviament. Per mi, el fet que tenim tecnologies que poden resoldre molts problemes diferents no és necessàriament... És a dir, no em diu res sobre la política de les solucions. Us donaré un exemple de com em plantejo jo aquesta ideologia solucionista i com afecta com ens plantegem els problemes. A Chicago, als Estats Units, em sap greu perquè ja pensaré en exemples europeus, però és que als Estats Units realment concentra aquesta ideologia en un sol país. Si ens fixem, com deia, en Chicago, una ciutat principal, un centre urbà gran, hi ha un nou tipus d'entitat que existeix. És una empresa de consultoria feta per acadèmics que bàsicament fan ciències conductuals. Tenen un parell de Nobels al comitè consultiu, que de fet han guanyat el Nobel per una economia conductual, economistes. Hi ha gent que es dedica tot el dia a examinar el comportament humà i busquen maneres, és a dir, intenten explorar el comportament irracional i després intenten buscar incentius per animar les persones a tornar al comportament racional o al que creiem que és el comportament racional. I aleshores ara intenten aplicar això a la resolució de problemes reals que té la ciutat, el país, etc. És una startup, Es diu Idees 42. És una startup a Chicago. I, de fet, he llegit un article sobre ells i un dels problemes que intenten resoldre és el problema del trànsit a Chicago. En concret, el fet... és un problema que veig a Barcelona també, sobretot per la pressió turística. El seu sistema de metro a Chicago no va ser dissenyat per tanta gent. De fet, hi ha massa gent, sobretot
durant les hores pic, quan hi ha un esdeveniment esportiu, doncs el metro se satura i hi ha molts problemes que es generen d'això, fins i tot riscos de seguretat. Aleshores, com pots resoldre-ho això? Doncs inverteixes més en infraestructura, construeixes una nova línia de metro, pots ampliar les línies que ja tens, no ho sé, doncs posant trens que siguin més llargs, més ràpids, etc. La premissa de l'startup que treballa en aquests problemes és que totes aquestes intervencions són intervencions grans a macronivell per a les quals el públic no té diners, tampoc té el públic la força política per dur-les a terme i que mai es duran a terme en la nostra vida. Aleshores, el que proposen o el que voldríem fer és manipular el comportament dels usuaris del metro, de manera que aquelles persones que agafarien el metro a les 6 de la tarda, doncs que esperin 2 hores més, no sé, que se'ls hi doni, no sé, un bonus per anar a menjar alguna cosa en un bar i esperar 2 hores i que agafin el metro 2 hores més tard, de manera que s'alleugera la càrrega del metro. És un exemple molt trivial, o pot semblar, però la idea que ara mateix hi ha tants problemes que es poden resoldre doncs jugant amb els incentius individuals que nosaltres tenim com a consumidors i el fet que això està succeint a mesura que deixem d'actuar a nivell més alt i això evita inversions, lluita política, etc. És un bon exemple de la reducció d'aquest imaginari polític i el desplegament d'aquesta vigilància perpètua del nostre comportament. A més, la vinculació d'aquesta vigilància amb una màquina de consum constant que bàsicament vol que ens convertim en millors ciutadans, però que ho fem a través de la integració en el capitalisme de consum. És a dir, és una mena de... Mira, fes-te més racional, consumeix millor i si ho fas, aleshores aconseguiràs la salvació i resoldre problemes com la saturació del metro. Aquest exemple de Chicago que ens comparties. Si et sembla, m'agradaria ara... Sí, si et sembla, podríem parlar ara d'un altre concepte que fas servir molt, que és sobre la conveniència. És a dir, ens estaves explicant el cas d'algú que li donen un cupó de descompte perquè s'esperi 2 hores més a la feina. Però podríem estar parlant de la quantitat d'aplicacions que fem servir al llarg del dia, que ens monitoritzen, que ens segueixen, que inclús ens fan recomanacions de quina hora hem de sortir de casa per arribar a la feina en funció del trànsit que hi ha, etc. Com m'expliques aquest mecanisme racional de la conveniència? És a dir, sabem que ens estan espiant, per dir-ho d'alguna manera, sabem que ens estan controlant, però tot i així ho fem servir a gust. A veure, jo no sóc moralista, Quan la gent s'enfronta a aquesta disjuntiva d'incentius gratuïts, béns gratuïts, jo no sóc qui per dir-los no, heu de renunciar a tot, heu de dur una vida austera i heu de caminar cap a casa en comptes d'agafar el metro. No. O elimina el teu compte de Gmail, no utilitzis Google i vés-te'n a l'hemeroteca. No. Per fer això, hi ha molts crítics tecnològics com jo mateix, que el que fan sí que assessoren de manera moral a les persones, perquè al cap i a la fi, en unes condicions d'un imaginari polític reduït i amb un espai de política real molt reduït, què et queda per fer? Doncs, bàsicament, pots assumir aquestes prescripcions moral com un simulacre de política i orientar a les persones cap a allò que tu creus que els donarà més satisfacció, més resistència, etc. Sí, hi ha molta gent seriosa que... Foucault, tu has dit Foucault, no? Foucault deia, mira, tu pots treballar molt si cultives aquesta resistència a la temptació. No és necessàriament una idea religiosa exclusivament. La part de l'Europa oriental cínica que habita dins meu em diu, mira, doncs agafa els cupons, agafa els incentius i assegura't que les empreses perden tants diners com sigui possible. Però la part més seriosa que m'habita diu que al final només pots vèncer el teu enemic si tens eines millors que el teu enemic. Ara mateix sembla que ens trobem en una situació en què si realment volem fer campanyes eficaces i si volem ser una persona pública eficaç,
doncs no et pots permetre no estar a les xarxes socials i no et pots permetre no utilitzar Google, Gmail i la resta d'eines. Això ho dic amb moltes notes al peu, amb moltes condicions, perquè clarament si ets activista en un país perillós, doncs aleshores sí que no et recomanaria que utilitzessis Gmail, Aràbia Saudita, per exemple, no? El que cal fer són altres coses. Has de fer una planificació atenta i cautelosa que, òbviament, exigeix d'un secretisme absolut. Però per aquelles persones que fan activisme per destacar una causa, per demostrar que hi ha alguna cosa trencada, podrida en el capitalisme actual, doncs tens dues opcions. Doncs o pots ser més aviat invisible i rebutjar utilitzar qualsevol d'aquestes plataformes, amb la qual cosa tens una consciència tranquil·la, però ets invisible pel que fa als teus objectius. O bé, l'altra opció és una consciència a mig camí entre la tranquil·litat i la intranquil·litat, però guanyes en visibilitat, de manera que pots exercir pressió en els polítics, pots animar els ciutadans a despertar i a actuar. Jo aquest tema no me'l miraria únicament a través de la conveniència, d'aquest prisma de la conveniència. No, jo crec que hi ha alguna cosa que té a veure amb l'oportunitat i amb la capacitat, un terme més tècnic que segur que coneixeu, que és el tema d'affordance, del que et pots permetre, no? Doncs que tu veus el desplegament d'una eina o una plataforma que potser t'interessa i que encaixa amb la teva visió estratègica i la utilitzes perquè encaixa amb el que tu fas de manera estratègica. Però hi ha factors socials estructurals que expliquen per què tants de nosaltres fugen del Gmail i d'aquestes eines. En part això té a veure amb el fet que, són gratuïtes, òbviament, llavors això facilita l'ús, no has de pagar res, i la major part de les persones tenen una visió molt confusa del que són les conseqüències de l'ús d'aquestes eines a llarg termini. De manera que la majoria de les persones no se'ls acut que hi pugui haver algun dany. I això, en realitat, només seria possible en un món on la imatge de com funciona aquest capitalisme digital i quines serien les seves conseqüències últimes seria una mica desdibuixada, no? La major part de les persones no entenen que cada vegada que utilitzen una cerca amb Google o utilitzen el Gmail, el que fan és formar, entrenar el sistema d'intel·ligència artificial del qual depèn Google, d'una manera o altra, per oferir altres serveis. Tu pots pensar que únicament vols accés a un article acadèmic i Google et demana que demostris que ets un ésser humà i no una màquina. I bàsicament has de clicar les 5 imatges que tenen un pont. I això el que fa és generar una condició natural d'intercanvi en aquesta economia digital. Però Google et demana que facis això i un programa de Google en una altra empresa que té aquelles dades utilitza aquest coneixement per crear un sistema de reconeixement d'objectes que després fa funcionar drons que decideixen quins ponts bombardejar al Iemen. És a dir, la nostra capacitat de fer aquestes connexions i entendre que bàsicament, a més de servir-nos tots aquests béns i productes fantàstics, a part d'això, aquestes empreses tenen altres negocis. I aquells negocis són, per exemple, la venda de serveis als governs, als exèrcits, als bancs i entre ells. I aquesta part d'aquestes empreses és molt més rendible, en la majoria dels casos, que no pas la publicitat que fan servir amb nosaltres. Això no ho veiem. Nosaltres ens centrem massa en el consum i ens centrem massa poc en entendre com funciona, com es generen diners en aquesta economia. No sabem que el núvol de la CIA, per exemple, és propietat d'Amazon. La major part de les persones creuen que Amazon és una cosa meravellosa, on bàsicament compres bolquers
dades pel teu fill. No pensen que Amazon és la infraestructura on s'emmagatzemen totes les dades que la CIA fa anys que emmagatzema. I aleshores aquest vincle, aquest anàlisi del capitalisme digital doncs ha fracassat, no ha transmès el missatge correcte. Aleshores, com podem fer-ho perquè els ciutadans i les ciutadanes prenguem consciència de tot això que hi ha al darrere, més enllà de la fantàstica experiència d'usuari que tenim amb Amazon, amb Google o amb Gmail, i més enllà d'aquesta condició que no hi ha intercanvi econòmic que ens altera completament la percepció de que estem pagant en espècies i en aquestes espècies finalment són les nostres dades, els nostres comportaments i els nostres patrons de conducta quan estem online. A veure, en part això té a veure, una vegada més, amb el fracàs fins i tot dels nostres marcs analítics tradicionals, tant els neoclàssics més ortodoxes com els més radicals d'esquerres o marxistes, d'entendre com es genera el valor en l'economia digital. I, de fet, abans ho he apuntat una mica. Jo crec que no tenim res que s'assembli a la teoria laboral del valor, diguéssim, però en el realme digital, en el món de l'economia digital. I sense això és que estàs atrapat en un paradigma que pressuposa que tot el valor del sistema es genera a través d'un intercanvi i que aquest intercanvi és voluntari i que, de fet, la gent n'és conscient. La gent potser no se n'adona del tot, però sí que clica algun botó que bàsicament atorga tots els drets sobre les seves dades a les grans empreses. I la major part de les persones no arriben a la conclusió ben normal que ells són molt més valuosos, útils i rendibles per a les empreses que no pas al revés. De manera que jo crec que aquest és un moment de revelació que ens falta, que falta en el debat actual, perquè un cop tu aconsegueixes mostrar a les persones que es genera molt més valor a través del que tu dones a les empreses i que gran part d'aquest valor el que fa és allunyar-se dels seus països, se'n va a altres països. I no són tots països democràtics, per cert. Jo crec que si això la gent ho sapigués, la gent pararia més atenció. Us donaré un exemple. Sobretot aquesta setmana encaixa molt bé aquest exemple amb l'actualitat. Un dels inversors principals d'Uber, una empresa que segur que us sona, ni que sigui per l'absència d'Uber a Barcelona, és SoftBank, un banc de fons d'inversió, és un fons d'un banc japonès. I ara mateix és el pot de diners més gran que s'ha invertit en tecnologia digital. Està invertint en robots, en espais de coworking, però també en coses com ara Airbnb i coses com Uber, és a dir, mobilitat, transport, etc. Un dels inversors principals d'aquest fons no és SoftBank, el banc japonès, sinó diversos fons sobirans de diversos estats. Per exemple, Aràbia Saudita n'és l'inversor principal de SoftBank. Està entre 40.000 i 60.000 milions de dòlars. És a dir, que Uber està finançat amb diners saudites. Pensem en el model d'Uber i com funciona. Uber ara mateix està perdent molts diners, allà on opera està perdent diners, però sobretot a Nord-Amèrica, perquè la seva estratègia a llarg termini és convertir-se en el proveïdor número 1 en tots els països on funcionen i controlar el mercat interior. És a dir, que es poden permetre perdre 1.000 milions de dòlars l'any a Nord-Amèrica, Estats Units, per exemple, perquè saben que al final ells aconseguiran que facin fallida totes les empreses de taxi perquè ells tenen butxaques molt més grosses que no pas els taxistes o les empreses de taxi. I no estic defensant els taxistes, només estic dient que les butxaques d'Aràbia Saudita són molt més grosses que no pas les de qualsevol taxista. Aleshores, en algun moment, com que has perdut tants milers de milions,
Aleshores, has de decidir com fas un retorn als teus inversors. Clar, tampoc Aràbia Saudita està disposada a subsidiar la mobilitat de la gent de Nord-Amèrica o Europa, no? I aleshores tens dues opcions per recuperar aquests diners i donar un retorn a l'inversor. Pots augmentar preus, de manera que un cop hi ha una competència normal, doncs tu cobres més per cada trajecte i així recuperes part de les pèrdues. O la segona opció, el que pots fer és automatitzar el procés de conducció. Fer servir cotxes autònoms o altres vehicles que facin els trajectes, et desfas dels conductors i d'aquesta manera et desfas del cost laboral principal que tenies al teu Excel de despeses. Uber ho ha fet absolutament tot per arribar a això, perquè està a punt, està a un pas abans de desfer-se dels conductors. Però des del punt de vista de l'economia local, agafem una ciutat europea que tingui un sector del taxi amb molts problemes, ningú no vol defensar els taxistes, en alguns llocs sí que funcionen molt bé, però bé, el sector del taxi té problemes, però bàsicament eren conductors, els taxistes, que gastaven en l'economia local, que es compraven llibres, revistes, es prenien cafès, eren gent que bàsicament creaven demanda agregada a nivell local. Si tu substitueixes aquest sistema amb un cotxe automatitzat, a través del qual la intel·ligència artificial pertany a Uber, que és una empresa californiana que paga molt pocs impostos a Europa, els diners que es generen ja no es queden a l'economia local, perquè ja no hi ha taxistes contractats que s'hagin de prendre un cafè ni comprar-se el diari. Tots els diners se'n van a Aràbia Saudita com a inversor principal d'Uber i bàsicament et quedes amb potser uns trajectes de taxi assequibles, però amb molt menys pel que fa a ocupació i molt menys pel que fa a control sobre els recursos clau de l'economia digital, que és la intel·ligència artificial. No estic defensant aquí la idea que el transport sempre l'haurien de gestionar els humans. No, el que defenso és que si tu vols una automatització completa, aquesta automatització haurà de passar per la intel·ligència artificial i part de la intel·ligència artificial es fa amb les dades que nosaltres hem donat a aquestes empreses. Aleshores, nosaltres hauríem de poder reclamar alguna mena de propietat d'aquesta intel·ligència artificial. I si ho fem així i acabem amb un sistema de transport exitós que redueixi costos i que generi molts diners, doncs preferiria que aquests diners es quedessin a l'economia local, a Barcelona, a Espanya, a Europa, en comptes que marxi a través de canals poc transparents, perquè bàsicament aquesta innovació d'Uber, Aràbia Saudita ha fet els seus diners, òbviament, amb l'extracció petrolera i també amb qüestions armamentístiques. Però, clar, aquesta història... Gràcies per aquest dibuix clar, no?, del potencial que tenen les dades per disrompre l'economia més enllà de la tecnologia, que això entronca també amb quin és el paper de les plataformes en tot aquest extractivisme de dades. M'agradaria ara, ens hem fixat en tota la part fosca, m'agradaria ara que anéssim una miqueta a l'altra banda, perquè tu has proposat en alguns casos solucions, perquè aquestes dades i perquè tot aquest, diguéssim, la batuta de la política vinculada a l'economia de les dades no recaigui a Silicon Valley, sinó que recaigui, per exemple, en centres de dades que tu anomenes socialitzats. Això em fa pensar en quin paper pot jugar l'administració pública per contraposar una mica aquesta balança de poder que ara mateix està absolutament descompensada, com comentaves. Faré un prefaci primer. Els estats i els governs poden triar. En aquesta nova economia digital poden fer decisions. Alguns poden apuntar-se de manera passiva o poden ser innovadors, exitosos, fer disrupció com Uber i Airbnb. Poden innovar en serveis o en extracció. És a dir, fixem-nos en el govern noruec. És un govern molt intel·ligent que ha entès que té
molt de petroli, el petroli s'acabarà i han creat un fons sobirà que, a diferència que el d'Aràbia Saudita, no inverteix en noves empreses, només en empreses que ja estan cotitzades. Tenim el govern noruec, que bàsicament controla parts importants de totes les empreses tecnològiques, Apple, Facebook, Microsoft, Google, etc. I, de fet, rep un retorn bastant important de les accions que en té i utilitza aquestes accions i aquests retorns econòmics per, bàsicament, omplir els forats del pressupost de l'estat del benestar noruec. És un exemple d'un país que ha decidit que, en comptes de crear la seva indústria nacional domèstica com a resposta a la nord-americana, tal com està fent la Xina, doncs, ha decidit apuntar-se al capitalisme global i alinear els interessos dels seus treballadors i els beneficiaris del seu benestar amb l'interès d'empreses que potser estiguin explotant treballadors a altres països. És a dir, el fet que els iPhones siguin tan barats a la Xina és una molt bona notícia pels beneficiaris del benestar noruec, perquè, bàsicament, el seu benestar es financia a través de les pèssimes condicions laborals dels xinesos que treballen per Apple a la Xina. És així com Apple aconsegueix la cotització que aconsegueix. Doncs aquesta és una opció. No és el camí que jo defenso. Jo crec que els governs, és a dir, que aquí realment hem d'enfocar el tema en Europa. Europa com una mica l'entorn perfecte per aquest debat, perquè gairebé tots els estats europeus han fracassat a l'hora de generar una cosa comparable al que han fet els nord-americans i els xinesos. Si haguéssim tingut aquest debat ara fa una dècada, la Xina encara no hagués estat tan present en aquest paisatge internacional i haguéssim dit, no, però això és la cultura nord-americana d'emprendedorisme, de llibertarisme, d'innovació, això no pot passar a cap altra banda, has d'estar a Califòrnia, has de portar, doncs, caputxa i has de beure iogurt, és l'única manera en què ho pots aconseguir, no? I és així com pots crear la següent gran startup nord-americana. En l'última dècada, òbviament, podem parlar dels excessos del model autoritari xinès i el que vol dir pels drets humans. No hi ha cap bona notícia en aquest sentit. Però han aconseguit fer el seu Silicon Valley. I si ens mirem aquesta història des del punt avantatjós d'Europa, doncs alguna cosa s'ha fet malament aquí a Europa. Perquè Europa, bàsicament, no té res per ensenyar pel que fa a intel·ligència artificial o cotxes autònoms, o la major part de les tecnologies que no només estan perfilant la part digital de l'economia, sinó l'economia en general. I aquí, doncs, Europa bàsicament no ha estat present. I la resposta que es dona normalment des d'Europa és, ostres, necessitem un Google europeu. Jo sempre he estat en contra d'aquesta idea, fa molts anys que ho dic, en part perquè crec que no necessitem un Google europeu, no necessitem un Google per competir amb Google, necessitem un model alternatiu d'organització de l'economia digital on el recurs més preciós no sigui propietat d'actors privats, és a dir, a mi m'agradaria pensar en les dades com una mena d'infraestructura social sobre la qual altres serveis i altres parts del benestar en aquest model digital es poden conformar com a oferta i després trobar maneres, de manera molt àgil i descentralitzada, d'animar els actors locals, els emprenedors locals, les associacions locals, qualsevol que tingui una bona idea, vaja, per crear aplicacions on es puguin utilitzar aquestes dades de manera intel·ligent i pel bé comú. Perquè si tens control de la capa de dades, aleshores tu pots especificar les condicions en les quals els actors, tant locals com internacionals, poden accedir a aquestes dades. Condicions, per exemple, de qui paga i qui no paga, no? No sé, quan passes per les autopistes a Europa, no? Si estàs a Alemanya,
Doncs, no ho sé, si tens una matrícula alemanya i passes per una autopista alemanya, pagues menys que un austríac transitant per autopistes alemanyes. Bé, això es podria debatre. Però quan tens control de la infraestructura, aleshores pots fer un accés diferenciat, establir les condicions. I a mi m'agradaria veure un sistema en què si jo sóc un activista intel·ligent, social a Barcelona i vull crear alguna mena de servei per donar servei al meu barri aquí a Barcelona, una cosa molt banal com ara una predicció del temps o no ho sé, una mena de suro digital on planificarem les activitats del barri. Doncs a mi m'agradaria tenir accés a aquestes dades dels meus veïns i del meu barri molt més que no pas Google o un actor xinès. I Google el podem convidar a accedir a aquestes dades si està disposat a pagar una quota. I en canvi jo, com a veí d'aquell barri, doncs a mi se'm donaria alguna mena d'estipendi o de subvenció per part de l'Ajuntament per treballar en aquesta direcció. A mi això em sembla un sistema molt renovable que funciona molt millor que el sistema centralitzat de Google, en què bàsicament Google ha amassat dades i és l'empresa que ha de decidir en quin front vol innovar. Google afirma que s'ha democratitzat l'accés a la innovació, però de fet és Google només qui treballa en ampliació de la vida, colonització de l'espai, els cotxes autònoms. Tots aquests temes els ha identificat Google com a prioritat pels seus fundadors, no sé, és la seva prerrogativa, però utilitzen les dades que hem generat tots nosaltres per aconseguir aquests objectius que ells han identificat. A mi m'agradaria un sistema en què les dades generades per nosaltres es quedi en mans públiques i després amb una intermediació amb les autoritats públiques a nivell municipal, regional, nacional i internacional, doncs podríem animar a diversos actors, grups socials per fer alguna cosa amb aquesta infraestructura. Això, òbviament, no resoldrà tots els problemes. No crearem una alternativa a la intel·ligència artificial xinesa, que dedicarà 130.000 milions de dòlars en els propers 12 anys per desenvolupar la intel·ligència artificial a nivell de govern central, sense comptar ni el capital privat, ni els municipis, ni les regions. 130.000 milions de dòlars que s'invertiran a nivell central a la Xina en intel·ligència artificial. Això no ho podríem fer ni tan sols ajuntant Barcelona, Girona, els seus pressupostos i altres ciutats, ni tan sols amb les grans ciutats europees. Seria molt difícil estar a aquesta alçada, perquè això requereix d'un enfocament sistemàtic i centralitzat. Però si no fem la part més interessant i democràtica amb les dades, aquesta intel·ligència artificial no servirà la funció que hauria de servir. Ara que menciones el cas xinès, se m'acut també que hem vist la cara diabòlica de la part privada, però justament a Xina una de les coses que estan fent és construir el que se li diu un sistema de crèdit social, on realment estaran, diguéssim, ja ho han començat a desenvolupar, on cada ciutadà tindrà una nota, un número, estarà associat a un número on aquest número estarà nodrit per el seu comportament afí al règim, per, diguéssim, la seva trajectòria professional, però també alguns dels seus hàbits de consum, de moviment, qualsevol de les coses que actualment el nostre mòbil pot fer seguiment de manera fàcil. Com podríem contrarrestar això també? És a dir, que tu mencionaves el fer servir les dades com un bé comú, com un recurs de bé comú i amb un propòsit de bé comú. Veiem també que a nivell estat també se'n pot fer un mal ús d'això i convertir-ho en un aliat de la dictadura. Com podem lidiar-ho? Jo crec que hi ha preocupació i ansietat justificades per una mica el camí que està seguint la Xina. Però no hi ha prou preocupació una mica en els nostres sistemes, els temes i la reputació dels mateixos. A veure, un parell d'exemples sobre el que està passant a casa nostra. Facebook, ara fa uns mesos,
va assignar alguns dels seus usuaris, no sabem quants, podria ser tots nosaltres, un 40, un 80% de tots nosaltres. Jo crec que gairebé tots. Bàsicament ens va atorgar una valoració que depèn de qui són els nostres amics, del tipus d'informació que pengem a Facebook, de la credibilitat que tenim, si ens assemblem a un bot rus o un algoritme rus, i basant-se en aquesta puntuació, Facebook és qui decideix o crea condicions de visibilitat per tot allò que nosaltres pengem. Si Facebook sospita que som un compte fals, perquè els nostres amics no són de fiar o només tenim 50 amics en comptes de 500. Doncs Facebook no em prohibeix, no m'elimina el compte, però em fa gairebé invisible a la seva plataforma. És a dir, mentre jo crec que jo segueixo penjant coses meravelloses sobre la meva família, la política i doncs, que tothom està molt enfadat i Donald Trump és horrorós, però no ho veu ningú, perquè Facebook ha decidit que jo sóc un perill pel seu ecosistema. Apple ha començat a fer una cosa molt similar, assignar aquestes puntuacions als seus usuaris, i Uber fa molts anys que ho fa. Bàsicament es valora els passatgers i els conductors, però la innovació principal en aquest camp ha estat la introducció d'un nou requisit a Austràlia i Nova Zelanda, segons el qual els passatgers, la puntuació dels quals està per sota de 4, ja no se'ls permet utilitzar l'aplicació d'Uber. Bàsicament, si tu has agafat un taxi d'Uber i per alguna raó el taxista, el conductor d'Uber, no li has agradat i t'ha puntuat amb menys de 4 sobre 5, se't prohibeix. Quedes fora de l'ús d'Uber. I una mica el futur de les nostres democràcies quedarà determinat cada vegada més per aquesta dinàmica de valoracions, puntuacions privades i aquesta por, aquesta preocupació sobre la solució centralitzada a la Xina, on el govern ha decidit que en comptes de deixar que totes les empreses puguin fer això, ells volen un enfocament centralitzat, únic, i atès el sistema xinès actual, podem dir que és un sistema dolent, però des del punt de vista dels drets democràtics, jo clarament preferiria un equivalent públic a aquest sistema que en comptes de puntuar-nos en tots els camps, senzillament ens donés una xifra mínima d'identificadors que serien suficients per dur a terme la transacció. És una transacció molt senzilla. Per exemple, jo vaig a un bar i hi ha una edat mínima, no?, per demanar alcohol. He de ser major de 16. Doncs el bar no cal que sàpiga quina edat tinc jo. Ens podem plantejar aquí un sistema d'identitat digital, de fet hi ha alguns països que estan avançant cap aquí, que d'alguna manera agregaria aquests atributs de manera que fos més fàcil accedir a això per part d'Uber, Airbnb, etc., i que els hi doni dades suficients per fer una transacció amb nosaltres, però que no els permeti arribar fins a la cuina, no?, bàsicament, i arribar a aquestes puntuacions privades, perquè l'altre equivalent seria un sistema en què el que abans nosaltres pensàvem que eren drets, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a la mobilitat. Jo tinc molts drets que apareixen en totes les nostres constitucions. Doncs en l'entorn digital tot això no existeix. Ens agrada molt parlar de drets digitals, però el que existeix en realitat, en la majoria dels casos, són permisos digitals, concessions digitals. I són bàsicament privilegis que ens atorguen un grapat d'empreses i ens ho atorguen perquè necessitaven alguna cosa de nosaltres. En aquest cas, són dades. I arribarà el moment en què ja no ens necessitaran o pensaran que som un bot rus o pensaran que som obscurs o, no sé, que de cop i volta fas una broma de mal gust en un taxi d'Uber i quedes fora. I el que ens pensàvem que eren drets desapareixen. Per mi aquest és un problema cabdal.
I és veritat que ens pot desagradar profundament el sistema xinès, però, com a mínim, s'imagina un equivalent centralitzat, estatal, una alternativa al que és un sistema de governança totalment privatitzat. Hem de ser una mica realistes i, no ho sé, jo crec que en la nostra pròpia societat, la nostra societat tampoc és el pilar de la democràcia i l'emancipació que sovint ens omplim la boca. El 2018, doncs, constantment menyspreem els xinesos, no? Ens creiem millors. I en realitat els xinesos ara mateix són els que representen millor la resistència en Donald Trump. Els europeus no. Els europeus, doncs, no sé, encara estan preocupats perquè ja no venen cotxes, ja no hi ha cap mena d'autoritat moral que representa els valors de la llibertat, la fraternitat i la justícia. Això ja no hi és. Així que, òbviament, no hauríem d'adoptar el model xinès, però tampoc l'hauríem de descartar com una cosa totalment autoritària, senzillament perquè els nostres sistemes són millors i més democràtics. No, el fet que els nostres sistemes no siguin centralitzats no vol dir que siguin democràtics. I és una cosa que oblidem quan ens mirem Facebook, Apple, etc. Ha quedat clar que alguna cosa hem de revisar també de les creences del que tenim aquí. En alguna ocasió has escrit sobre el rol de les ciutats en tot això com a espai de solució i de desenvolupament d'un sistema diferent en quant a la sobirania de la informació, sobirania de les dades, en contraposició a aquesta globalització polaritzada. Llavors, ara m'agradaria preguntar-te com des de la resposta local, des de les ciutats intel·ligents amb ciutadans intel·ligents, podem crear un escenari que no sigui ni el capitalisme de Silicon Valley ni la proposta xinesa de monitorització. Espero haver deixat clar que la meva visió d'una organització política i social sí que involucra l'empoderament dels ciutadans i donar cada vegada més tasques als ciutadans que són cada vegada més capaços de tenir més autonomia i fer coses millors armats amb la tecnologia i amb les dades. Jo crec de manera apassionada en això. És a dir, hi ha grans capacitats dins d'un mòbil que alliberen temps i que ens permeten crear noves relacions, estar en contacte. Jo estic totalment a favor d'això. I jo crec que el sistema bismarquià, burocràtic, antic, que era molt rígid i molt autoritari, i la pressuposició era que la gent era estúpida i que era incapaç de fer qualsevol cosa, i hi havia un dictador benevolent que s'il·luminava i ho decidia tot pel poble, tot això és aigua passada. Espero que així sigui. Això no vol dir que no haguéssim de substituir aquests buròcrates de cop amb els instruments del mercat. No, lluny d'això, però sí que hem de fer tot el que puguem per trobar altres actors que facilitin aquesta devolució de poder a les persones. En aquest sentit, les ciutats, òbviament, tenen un paper que han de jugar, però fins ara no ho han fet. Diria jo, en la meva opinió crítica. Ja sé que Barcelona és un contraexemple bastant interessant, el que estic dient, però la major part de ciutats no ho han fet. I en part és perquè les ciutats estan profundament integrades en el capitalisme actual, capitalisme global, a nivell tecnològic, a nivell financer, a nivell turístic, a nivell d'infraestructura. I pot haver una revolució significativa, amb sentit, en una ciutat, però no durarà i no tindrà l'impacte desitjat sense tenir una estratègia raonable sobre com gestionarem els 4 components que acabo d'esmentar, tecnologia, finances, etc. I per fer-ho necessites el poder de l'Estat-nació i, en el cas d'Europa, necessites el poder del projecte europeu per poder articular una visió, la que sigui, que t'ajudi a progressar. A veure, vaig a intentar baixar una mica a un nivell més pràctic. Jo entenc
gran part del projecte urbà positiu a Europa Occidental, a Espanya, a Barcelona, al Regne Unit, des del segle XIX, s'ha centrat en coses com la remunicipalització, prendre control de les infraestructures, que siguin entitats socials col·lectives i assegurar d'aquesta manera que els ciutadans no siguin explotats en l'adquisició de serveis i que, de fet, els ciutadans tinguin marge, poder i control sobre les infraestructures que perfilen les seves vides. Bé, és una història que coneixeu bé a Barcelona, la remunicipalització de l'energia. Bé, és una història doncs, molt ferma i prevalent. El problema és que aquest model és difícil d'aplicar als temes que he esmentat al principi. En part perquè la infraestructura digital que perfila les nostres vides gairebé no té presència física a nivell local. No hi ha una gran sala de servidors que tu puguis conquerir i remunicipalitzar i dir, doncs, d'ara endavant, les instruccions de trànsit que t'arriben a l'smartphone vindran de l'Ajuntament i no de Google. No. És una mica estrany que ara, a veure, si tu fas una cerca de restaurants a Google o gimnasos, pots buscar gimnasos a Barcelona, i et dirà no només els horaris en què estan més ocupats, no? Doncs a les 9 hi ha molta gent, a les 11 menys, a les 3 de la tarda no hi ha ningú. Et dona informació a temps real sobre l'ocupació dels gimnasos, els bars, les biblioteques i els museus, i aquesta informació no prové del proveïdor natural d'aquesta informació, que hauria de ser l'Ajuntament, doncs perquè té una infraestructura de sensors molt més important que no pas Google, sinó que aquesta informació ens arriba d'una empresa de Califòrnia que no té cap vincle amb aquestes instal·lacions. Aleshores, com remunicipalitzes això? Perquè, òbviament, ens ajuda en la nostra vida i ens ajuda també a facilitar-nos la vida, però també té conseqüències a llarg termini, el que he dit al principi. I és aquí on, sense tenir un projecte global per refer, reinventar, revolucionar, com ho vulgueu dir, el capitalisme global tal com existeix avui dia, tant en la tecnologia, en les finances, en el turisme, si no ho aconseguim això, les ciutats només faran coses reactives. Doncs aquí prohibim Uber, aquí prohibim Airbnb, aquí regulem això, aquí allò, però això és reactiu, no és proactiu, no hi ha un projecte proactiu, agressiu, que busqui qüestionar no només a les empreses individuals, sinó la lògica que les posa totes juntes. I és veritat que jo refrendo i animo i celebro aquesta fascinació per les ciutats i que tenen amb l'urbanisme. Jo crec que aquest moviment, però, ha de ser honest amb si mateix, també. Perquè, en la major part, exceptuant les aliances internacionals i l'obrir les ciutats als immigrants i mostrar la part més cosmopolita de les ciutats, més enllà d'això, aquest moviment urbà municipalitzant de tot el planeta encara ha de demostrar quina estratègia té per transformar el capitalisme global, i sense aquesta visió fracassarà. I potser és un fracàs del qual n'aprendrem molt, però sense tenir aquest projecte, la veritat és que no hi poso la mà al foc. No crec que tingui l'impacte que molta gent n'espera. Potser no és per criticar Barcelona, Barcelona fa moltes coses, L'Ajuntament de Barcelona està creant alguns pilots al voltant de la sobirania de les dades, però ara m'agradaria baixar-ho al terreny individual. Nosaltres, com a ciutadans conscients que estem aquí aquesta tarda reflexionant sobre això, quin consell ens donaries com a ciutadans? Què hem de fer davant d'això mentre esperem que puguem remunicipalitzar algun dia des de l'Ajuntament i que els estats i que òrgans superiors s'alineïn i que facin aliances internacionals on les dades siguin realment aquest bé comú? Com a ciutadans, què podem fer? Quina crida podem fer? On podem fer pressió? Jo faig molts actes en molts països i la meva impressió és que en la majoria de països l'obstacle principal en aquest camí cap a la transformació
és la nostra incapacitat d'entendre com funciona el sistema en general. I això ens torna una mica al principi de la conversa. És molt difícil que la gent, per no parlar dels joves, que se suposa que són els usuaris actius d'aquestes tecnologies, però que la gent entengui les connexions que existeixen entre tecnologia i finances, dades i intel·ligència artificial. Aquest ús d'una cosa molt banal per demostrar que som humans i no robots. Nosaltres no estem parlant d'alfabetització digital, no, estem parlant d'alfabetització de la societat. Hauríem d'explicar a les persones com funcionen les coses en l'economia, en general. I és aquí on, sense l'educació i sense fer un èmfasi més important en la comprensió, en la visualització d'aquesta bèstia, d'aquesta criatura, no hi haurà cap transformació. En part, i això ho hem vist, és a dir, no és suficient seguir per aquest camí en el que portem 15 anys, que ha estat el camí de, bàsicament, tractar-ho tot des del prisma de la privacitat. Si tot ho emmarques, tota la tecnologia o el problema digital com un problema de privacitat, que de fet ha estat una mica el resultat de les revelacions de Snowden, fins i tot. Aleshores, acabes tenint una societat que pensa bastant bé sobre quines dades es poden accedir i quines no, i qui pot, i en quines condicions legals. Es fa tot molt jurídic i es converteix en una eina d'ocupació pels advocats, que segurament els està bé amb ells, però en realitat no ens diu res sobre quins poders i quines forces existeixen més enllà dels serveis de seguretat, però no ens diuen res dels fons sobirans que estan invertint en totes aquestes empreses, tampoc ens diu res sobre les raons per les quals ho fan, tampoc ens diu d'on venen els diners, no ens diu res de les connexions que han existit des de la crisi financera i que han realment determinat l'ecosistema tecnològic. La major part de les persones pensen, d'acord, doncs hi ha la crisi financera, la repercussió que va tenir, gent perdent la seva llar, es van crear partits polítics per fer una mica la rèplica, això per una banda. Però per altra banda, doncs hi ha Uber, Airbnb, però no queda clara la connexió. La raó per la qual Uber i Airbnb van aconseguir tants diners és perquè totes aquestes empreses com SoftBank i alguns fons sobirans poden agafar prestats diners molt barats del mercat internacional. I per què? Doncs per la crisi financera, perquè l'economia internacional segueix estant en un entorn amb uns tipus d'interès molt baixos. Jo puc fer aquesta connexió perquè he dedicat molts anys a l'estudi de les finances, l'economia i la tecnologia, però per al comú dels mortals això és com parlar de química orgànica. És molt difícil fer aquesta connexió. I és aquí on necessitem una mica un pensament més interdisciplinar, i jo crec que els ciutadans, com a tals, han de ser capaços, amb l'ajuda de les institucions, espero, que els orientin o que els animin o els il·luminin. Els ciutadans haurien de ser capaços d'entendre com a mínim una mica que si ens preocupen grans temes com l'explotació, la justícia, etc., aleshores hem d'entendre com les empreses que avui dia són les més grans del món, com s'ho han fet. No són empreses petroleres, no són bancs, són empreses tecnològiques als Estats Units i a la Xina. I si afirmem que entenem una miqueta com funciona l'economia, però no entenem una mica la part més important i afegim l'anàlisi de l'explotació i la injustícia dels intercanvis, aleshores no té cap sentit. Què estan fent els partits polítics? Perquè els partits polítics se suposa que han d'adoptar posicions ideològiques sobre aquests temes. I aquí és on els ciutadans han d'exigir més. Han d'exigir més dels representants polítics, a nivell de partit, de sindicat, del que vulguem. És a dir, intentar lluitar més contra aquestes qüestions. Perquè Europa sempre havia tingut molt de potencial i tenia empreses insígnia, com ara Nokia, que havia estat líder, Olivetti abans d'això havia estat líder en ordinadors. Tot això ha passat. I els polítics
en comptes d'haver creat un anàlisi estratègic positiu de què fer de la situació actual, han decidit tirar pel camí del mig i promoure les startups, perquè aleshores arribarà el capital, hi haurà inversió i tot anirà bé. Però el tipus de capital que treuen aquestes petites startups no és el capital que trau Uber i Airbnb. Estem parlant de 100.000 milions de dòlars que s'inverteixen en aquestes empreses. I, clar, no té res a veure. Són 100.000 milions contra 100 milions. Aleshores, ha de tornar a la política, s'ha de retornar la política a aquest ecosistema i sobretot la política internacional. I és aquí on la major part dels debats públics sobre tecnologia els hi falta aquesta part, perquè se segueix presentant com un tema apolític, que no hi ha context geopolític, que no hi ha connexió amb la crisi financera. Tot això passa perquè en Mark Zuckerberg, al seu garatge, inventa una cosa i ja està. No hi ha Pentàgon en aquesta història, no hi ha Wall Street, no hi ha polítiques de dades, tot això desapareix i es converteix únicament en una història de qui serà el proper Steve Jobs, que s'inventarà un altre Apple perquè es va aprendre molt de LCD a la universitat. I és així com funciona la narrativa tecnològica. I als Estats Units això es veu. La gent que consumeix contingut d'aquesta mena és que són bàsicament contes de fades que se'ns presenten com a representacions precises del món. És com un mite grec. D'aquí 100 anys els successors nostres estudiaran la història dels emprenedors tecnològics per aquest contingut mític, perquè és que aquestes narratives reflecteixen contingut mític. Aleshores, ens fas una crida a més educació, a prendre més consciència i d'alguna manera recuperar la política en aquest terreny. Estem ja bastant avançats en la conversa, però no voldria tancar sense preguntar-te, perquè al mes de maig va entrar en vigor, ple vigor, la Llei Europea de Protecció de Dades. Diríem que és un marc legal que retorna d'alguna manera la sobirania de les dades als individus i fa entendre que les dades no són de qui les recull, sinó que les dades són de qui emet aquesta informació. Ets optimista amb la Llei Europea de Protecció de Dades? A veure, té alguns aspectes positius. Ara tampoc vull fer-los de menys. A Europa, per exemple, teniu la capacitat d'imposar multes quantioses a les empreses que incompleixin el reglament i ara jo crec que això es farà més en aquests anys que vindran. El que m'incomoda una mica d'aquest nou reglament són dues coses. Per una banda, divideix totes les dades que generem en dos tipus de dades. Les dades que no són personals i que es poden compartir, i la Comissió Europea clarament vol crear un mercat per aquestes dades, fluxes de dades per les empreses, les asseguradores, bé, un mercat líquid en aquest sentit. I les altres són dades personals, dades que són meves, jo en tinc el control i ja està. No vull dir simplista, però crec que aquesta divisió no és un concepte ideològic que jo hi estigui d'acord. Jo sé que hi ha grups, que hi ha unitats socials, hi ha organitzacions socials més grans que poden reivindicar el seu dret social sobre dades que ells produeixen. No sé, les dades que jo produeixo quan camino per Barcelona i que bàsicament les recullen els censors pagats per l'Ajuntament, però que han pagat els ciutadans amb els seus impostos. Clar, com podem dir que aquestes dades són d'una entitat i no són meves? No ho sé. Hem de ser capaços d'articular més tipus de dades que ens permetin portar a més actors a la taula i pensar en models que no es limitin únicament al subjecte burgès individual del segle XIX, la privacitat del qual hem de protegir. I esperem que aquest burgès vagi a votar
i que es comporti però que no es radicalitzi. Per mi aquesta és una concepció molt antiquada de la realitat. Sobre aquest reglament de protecció de dades europeu, una altra qüestió. No es tracta tant del seu contingut, sinó de com intenta abordar els problemes. El que reflecteix és una actitud bastant passiva per part de la Comissió Europea, que al final és bàsicament dependre del reglament com per restituir els danys de l'economia digital. Una economia digital que ells ja no poden influir. És com la llei antimonopoli. Qui és el principal ens que vol aplicar la llei antimonopoli al món? La Comissió Europea. No hi ha res de dolent en si mateix, però fa la impressió que Europa està a l'avantguarda. I la pregunta que ens hem de plantejar és, si esteu tan a l'avantguarda, aleshores, com pot ser que les grans empreses tecnològiques siguin a Nord-Amèrica i a la Xina? I hi ha moltes respostes possibles a això, dir, doncs no ens agraden els monopolis, ens agrada la privacitat, a Europa no es poden fer grans empreses, però no és una resposta que es pugui donar en una economia global de real polític. Si tu dius, és que som tan bons que per això som tan dèbils. Clar, una part de la frase diu, som molt dèbils. No ho sé, això és una mentalitat bastant de Kissinger. Però, al cap i a la fi, si acabes en una situació en què el teu sector principal a Europa és el de l'automòbil, incloent els de Seat, que es fan aquí, la majoria són cotxes alemanys, són els cotxes que s'exporten a Europa. El problema que hi ha a Europa és que un cop avances cap al vehicle elèctric, Europa no té cap mena de capacitat de producció de bateries. Ha de dependre de les bateries produïdes a Corea del Sud i a la Xina. O si passem cap al sector de la intel·ligència artificial d'aquests cotxes, en aquests dos sectors Europa no està per davant ni de Nord-Amèrica ni de la Xina. Aleshores, acabes en una situació en què la teva part més pròspera de l'economia és bàsicament hostatge, de la mateixa manera que Uber és hostatge del règim saudita. I Uber, bàsicament, ha acceptat molts milions dels saudites i suposem que li és igual el que li facin els periodistes a Aràbia Saudita. Aleshores, el fet que Europa acabi sent hostatge d'alguna cosa semblant no és una bona notícia. Hem de pensar més enllà de la llei antimonopoli i de la privacitat per entendre el que podem fer per construir, si no és els nostres gegants tecnològics propis, que puguin estar a l'alçada dels xinesos i els nord-americans, com a mínim sí tenir una certa autonomia en aquesta cerca dels nostres objectius polítics i econòmics. Perquè si perdem control d'això, potser és una mica estrany parlar d'aquestes coses a Espanya, però és que estem afrontant una amenaça de colonització tecnològica. Estem realment en un moment històric en què Europa serà el colonitzat, no el colonitzador. Perquè si perds control del teu sector econòmic principal i si acaba en mans de Xi Jinping a la Xina o de Donald Trump, què faràs com a Europa? La veritat és que no és una postura molt avantatjosa. No és una crítica del reglament de protecció de dades europeu, és una crítica de l'enfocament de la resolució de problemes. A llarg termini, aquest enfocament no crec jo que doni els beneficis que pretén Europa. Jo sóc un gran creient i simpatitzant del projecte europeu, però atesos els desenvolupaments socioeconòmics i polítics, em sembla que això no és suficient, aquestes intervencions extremadament tecnocràtiques. Hi ha d'haver alguna cosa més. I és aquí on jo crec, de fet, no crec que la classe política actual sigui ni tan sols capaç d'articular solucions al respecte i després defensar-les davant del públic i dels mercats. Però aquesta és una història que potser podríem deixar per un debat posterior. Que podríem estar-nos moltes hores amb aquest debat. L'última pregunta que et voldria fer avui té a veure amb el llibre que tot just ara estàs escrivint, si no m'equivoco és el teu tercer. Ens podries regalar alguna de les idees que estàs
treballant ara mateix en aquest llibre que de moment té un títol provisional de La llibertat com a servei? La premissa principal d'aquesta tesi sobre la que he començat a treballar és que hi ha alguna cosa molt estranya en l'actual moment geopolític i el meu instint em diu que potser estem experimentant un retorn a les dinàmiques que caracteritzaven més aviat el feudalisme, en què el poder privat no tenia control, era desbocat i l'Estat, tot i que existia, no jugava cap paper de garantia de drets i representació política i que gran part de la nostra vida seria una vida precària i estaríem bàsicament subjectes al poder privat. Fa temps que hi treballo en això. Aquest enfocament del feudalisme l'he abandonat, en part perquè crec que parlar de manera tan negativa del feudalisme ara mateix vol dir que estàs d'alguna manera elogiant el capitalisme. És a dir, tota acusació que inclogui la paraula feudal vol dir que no és capitalista. Si pensem en l'entorn actual, jo crec que gairebé tot el que veiem avui dia, incloent la privatització del poder públic, la usurpació de les grans empreses, aquesta mena de doble paper que juguen les classes polítiques perquè estan presents tant en el sector polític com el sector corporatiu, i el fet que estem una mica venuts, no? Perquè depenem de la puntuació que Facebook decideixi donar-nos, o de si Uber ens deixa pujar en un cotxe seu o no. Bàsicament, això encaixa perfectament en una visió del capitalisme en què tots els serveis, incloent els serveis de protecció, defensa i regulació, estan totalment privatitzats. Hi ha bastanta gent en la dreta llibertària, l'antic president espanyol, per exemple, que defensaria aquesta visió, que el millor dret que pots aconseguir és el dret contractual, el dret privat, el dret que regula les relacions entre persones i no el dret que imposa la Constitució o alguna mena d'òrgan central legislatiu. I aquesta gent insisteix que la millor assegurança és l'assegurança que passa per un actor privat i que la millor seguretat passa per un cos de mercenaris privats i no per un cos policial públic. No sé, estic treballant en aquesta direcció, però el títol del llibre, La llibertat com a servei, té a veure amb un producte de Cisco que es diu així. Cisco, la gran tecnològica, estava treballant en una solució d'identitat digital pels refugiats que es deia llibertat com a servei. Perquè si heu seguit una mica el camp tecnològic, haureu vist que pel model del núvol tot s'ofereix com a servei. Tens software com a servei, mobilitat com a servei, felicitat com a servei, tot s'ofereix com a servei. El que significa realment és que no tens control sobre la infraestructura subjacent, perquè la infraestructura la posseix una altra empresa. Per exemple, Amazon ofereix llibres com a servei. Què vol dir? Doncs que tu et pots llevar un matí qualsevol, obrir el teu Kindle, el teu lector digital, i els teus llibres desapareixeran perquè Amazon ha decidit que has violat, has incomplert alguna llei, alguna regulació. Bé, fins i tot la lectura, no? És un servei. Aleshores, fa temps que em plantejo aquests temes i em va semblar evident que aquest títol, Llibertat com a servei, és més que un producte que estava desenvolupant Cisco, sinó que al final reflecteix una visió del que seria la vida en aquest nou entorn. Un entorn en què moltes grans empreses tecnològiques amb grans empreses financeres acabarien sent l'equivalent o l'alternativa
el que nosaltres coneixíem com l'estat del benestar o l'estat civil, i ells s'encarregarien de la regulació, de la legislació, i proporcionarien els serveis que típicament coneixíem com a serveis de l'estat de benestar, educació, sanitat, etc. És un futur que fa bastanta por, però crec que s'està aproximant amb molta més velocitat del que ens pensem. De fet, hi ha coses que ja es manifesten, sota noms diferents. Potser no en diem llibertat com a servei, ni podem dir Smart City, però el paradigma subjacent és el mateix. Tenim infraestructura de propietat privada on no hi ha rendició de comptes per part de les empreses tecnològiques, i el teu benestar i el teu accés als serveis depèn del que aquestes empreses pensin de tu, no depèn del teu dret que apareix a la Constitució, a la mobilitat, al transport, etc. I això és una mena de Gestaltfitch, de model social, que és aterrador, però també és quelcom que jo crec que estem accelerant massa, i a l'hora de descriure-ho com una aberració de la lògica capitalista. Jo crec que caldria entendre'l com el desenvolupament gairebé normal després de la Guerra Freda. I al llibre estic treballant en un argument històric que ho explica millor, però no hauríem de menysprear el moment històric en què estem. Fa 10 anys de la crisi financera, la Guerra Freda, no són períodes trivials. Han passat moltes coses materials, però moltes de les nostres pressuposicions sobre el món, sobre el capitalisme, sobre les democràcies, no han canviat. És per això que per a tanta gent ha estat una revelació que els últims anys el capitalisme potser no està a favor de la democràcia, i de fet hi ha règims autoritaris que serien molt bons capitalistes. A molta gent això l'ha sorprès, però jo diria que això l'ha sorprès perquè les seves pressuposicions inicials estaven profundament marcades per les seves experiències o bé de la Guerra Freda o del període postguerra freda. Però això, òbviament, necessitaria 3 hores per aprofundir i explicar-me millor. Esperarem a que surti el llibre, perquè segur que ens dones una visió original i diferent, com a mínim amb aquesta perspectiva històrica, on sembla que la tecnologia és una punta de l'iceberg, però en realitat tot el que està en joc és el contracte social que teixim al voltant de com volem relacionar-nos els uns amb els altres, en l'entorn privat, a les administracions públiques i en el nostre dia a dia al final. Jo crec que ho podem deixar aquí. Moltíssimes gràcies, Eugeni, per haver vingut. Moltíssimes gràcies a tots per haver estat aquí. Espero que hagi resultat interessant. Us podeu imaginar que tenia una llista de preguntes que han quedat al tinter, o sigui que esperem que hi hagi una altra ocasió per seguir-les preguntant. Gràcies. Thank you.